Imagina't que al col·le tots els teus companys parlen castellà i tu fossis l'únic que es manté parlant en català. Fort, oi? Doncs això mateix és el que li passa a Mongòlia, una democràcia envoltada de grans dictadures. I és que Mongòlia, tot i estar envoltada de dues superdictadures com són Rússia i la Xina, s'ha pogut mantenir en un estat democràtic des del 1990. Any en què van passar de ser un estat comunista amb un sol partit polític legal a ser una Democràcia. com Déu mana. Aquest moviment va estar marcat per una revolució pacífica que va portar a una nova Constitució. I a veure que no són tots flors i violes en el paradís, i és que és un dels països més pobres i amb més deute del món. Fa uns anys va tenir l'oportunitat d'explotar els seus recursos naturals, però degut a la corrupció no li va sortir gaire bé. I és que, com totes les democràcies, també pateix d'alguns problemes. En el seu cas és la corrupció, i és que la compra de vots està molt institucionalitzada. Per posar-vos un exemple, les eleccions i per mobilitzar el vot de la gent gran prometen un augment de les pensions. Però com la financien, et preguntaràs? Doncs amb l'emissió de deute, i per això està tan endeutada. I precisament per aquests deutes, Mongòlia depèn molt dels seus dos veïns, Rússia i la Xina. Però no us preocupeu que ho tenen tot sota control. I és que actualment Mongòlia promou una política de tercers veïns, enfortint les relacions amb aquells països democràtics que l'ajuden a contrarrestar la influència dels països que no són tan democràtics. Com sempre, deixa'm què penses en els comentaris i no t'oblidis de seguir-me per no perdre més contingut com aquest, que si no el Robin es posarà trist.